Aquesta exposició la vam pensar conjuntament Rosa Sensat, la Fundació Artur Martorell i la Fundació Marta Mata. Per tant, tres mons, molt de la Marta, en el moment en què ella ens va deixar l'any 2006. I va ser amb motiu de l'homenatge que se li va fer en nom de totes les administracions i institucions. Al fer 10 anys que ella ens havia deixat, i justament era el moment i aquella setmana en què ella també hauria complert doncs, els 90 anys, ens va semblar que calia dedicar un any a Marta Mata, a tornar a recordar el seu pensament. I vam tornar a fer tota una campanya informativa sobre l'exposició i sobre el seu pensament, que també tot ha quedat recollit amb la web que té la Fundació, que es diu Fundació, en aquest moment, Marta Mata, i a dintre hi ha una web que es diu Marta Mata i que recull més de 5.000 cites i qüestions que ella havia escrit o havia fet en conferències o altres que són publicacions que parlen d'ella. La Marta Mata és una persona importantíssima en l'àmbit de la pedagogia a Catalunya i a l'estat espanyol. En uns moments que comença la transició, que les escoles d'estiu, Rosa Sensat, agafen força, en aquests moments Marta Mata és una mica el lligam entre l'escola republicana i la nova escola que se vol fer aquí a Catalunya. Això és importantíssim. Marta Mata sempre ens està parlant de participació, ens està parlant de renovació pedagògica, ens està parlant de que l'escola és viva i el mestre ha d'estar en contacte amb els pares per tirar endavant aquesta escola, aquest ensenyament tan necessari pels nostres infants, pels seus fills. Era una política, però també era una sindicalista de la UGT. I quan ella anava pels centres i anava parlant amb els mestres, ella parlava molt de que el mestre ha de mostrar la seva experiència, ha de fer saber les necessitats que té l'escola davant l'administració. I l'administració ha d'agafar totes aquestes experiències del mestre per millorar l'escola i també millorar les condicions laborals i les condicions de vida d'aquest professorat. La Marta també reivindicava que l'administració ha de posar a l'abast del professorat la formació necessària perquè aquest s'adapti a les necessitats de cada dia. I és un tema fonamental dins del sindicalisme. Reivindicar les condicions de treball del professorat en l'àmbit de l'ensenyament i també reivindicar la formació necessària per donar resposta a les necessitats que cada dia té la nostra escola. La Marta va ser, jo crec que, la persona que va vertebrar el que sigués l'escola catalana, que només hi hagués una escola que recollís a tots els nens i que parlessin en català o en castellà. Tots tenien que acabar el seu pas per l'escola obligatòria coneixent bé el català i el castellà. I aquest és un concepte que no hauríem d'oblidar mai, que no es poden separar els nens per cap qüestió, però tampoc per la qüestió de la llengua, cosa que en aquests moments em dol dir que hi ha algunes forces polítiques i alguns pensaments que voldrien tornar a separar l'escola en català de l'escola que parli els nens en català o l'escola que parli els nens en castellà. I aquest és un tema que hem de renovar tot el nostre impuls, tota la nostra decisió, perquè això no torni a passar mai més.